El PSC de l'Ebre ha celebrat que el president de la Generalitat, José Montilla, hagi anunciat la voluntat de posar fi a l'estat d'excepcionalitat, cosa que permetrà que no es construeixi la canonada que faria possible el transvasament d'aigua de l'Ebre a Barcelona. Els socialistes ebrencs afirmen que aquesta decisió del govern català demostra la seva coherència en les posicions antitransvasistes i que les mesures adoptades només responien a un cas concret d'excepcionalitat. El primer secretari de la Federació del PSC a les Terres de l'Ebre, Antoni Sabater, ha remarcat que un cop s'hagi deixat sense vigència el Reial Decret, el govern català continuarà treballant amb mesures de desalinització, estalvi i aprofitament en la línia de la nova cultura de l'aigua. Sabater ha apuntat que és necessari que el conjunt del país en general i les Terres de l'Ebre en particular tornin a la normalitat i es continuï treballant en els reptes de futur del territori. Dèiem que aquesta era una situació d'excepcionalitat, que acabada la situació d'excepcionalitat, que anava acompanyada només en mesures puntuals d'excepcionalitat, no es duran a terme i acabada la situació, doncs torna tot el país a la normalitat i en particular a les Terres de l'Ebre. Per tant, si el dimarts el govern ja pren aquesta decisió, centrem-nos en el dia a dia i en els grans reptes que té el nostre territori. Reprenem els circuits institucionals que duen el seu paper per a poder afrontar tots els objectius. Per la seva banda, el president de la Federació del PSC a les Terres de l'Ebre, Joan Sabater, ha insistit en la voluntat antitransvasista del govern espanyol i català i l'actitud coherent que afirma que han mantingut al llarg del procés, i ha criticat que Convergència i Unió i el Partit Popular continuïn demanant una canonada estructural cap a Barcelona. També ha demanat coherència a l'alcalde de Tortosa, el convergent Ferran Bel, el qual s'oposa a la interconnexió mentre el seu partit defensa el transvasament. En el sentit que estem amb governs de clar tarannà antitransvasista a Barcelona i a Madrid, el govern de l'Entesa Nacional de Progrés presidit per José Montilla i el govern socialista a Madrid presidit per José Luis Rodríguez Zapatero. Governs antitransvasistes que s'enfronten amb una oposició dels partits de centredreta i de dreta, Partit Popular i Convergència i Unió, que sempre han reclamat polítiques estructurals de gestió de l'aigua basades en transvasaments, que ho van reclamar en el debat al Congrés dels Diputats de validació del Reial Decret 3/2008, que preveia aquesta aportació excepcional i que ho continuen demanant avui. Continuen reclamant que s'adopten mesures estructurals de transvasaments cap al sud, cap a València i Múrcia, des de l'Ebre, i també defensen la construcció d'una canonada estructural, en aquest cas, que aquest projecte, que era excepcional, es mantingui i que es continuï aportant aigua a Barcelona.